Des del 1975, fa doncs més de 30 anys, estic ficat en el món del cinema i sempre recordo haver escoltat més queixes que lloances sobre la situació del nostre cinema. Els principals factors sembla que són la manca de solidesa de la nostra indústria i la llengua, i potser fins i tot més la llengua que una altra cosa. Quina importància té la llengua a l'hora de determinar l'origen d'una pel·lícula? Cal que el cinema tingui un segell identitari de la seva procedència o simplement ha de tenir una dimensió universal? Intentem-ho esbrinar a cinemacat.cat. Em sembla que ens preguntem massa què és el cine català. De totes maneres, això és un documental sobre el cine català i està bé que es pregunti. Si les gallines tenen la possibilitat d'intercomunicar-se sensiblement, sensorialment, l'home parece ser que està obligat a sensibilitzar-se molt més. Hace 2.700 años Aristófanes habló de todos los argumentos posibles, que son más o menos 18. S'explica històries. Si nosaltres ens n'anéssim a Altamira o a qualsevol altre lloc, les pintures de les parets són per explicar-se històries. Si yo voy al cine y me tienen que explicar los problemas que tienen mis vecinos, prefiero preguntárselo a mis vecinos. La pasión de filmar es como un motor muy poderoso y hay un momento en que pierdes de vista quizás el contenido y te centras en en esta especie de malaltia, ¿no? El tracte directe amb l'espectador comporta que sàpigues que realment ell està moltes vegades molt lluny de lo que realment està o pensem els autors. La distribució i l'exhibició no ens afavoreix dintre de cas i no confien en el nostre producte. No li deixen temps a que pugui quallar amb el nostre públic. No? L'espectador de cinema està segrestrat pel cinema americà. Nosaltres som un país estrany perquè estem al sud d'Europa i sempre mirem cap allà, no cap allà. És a dir, sempre mirem a l'oest, sempre mirem a Amèrica, mai mirem a Europa. El públic català, si li dones una pel·lícula que li interessa, hi va. I a més hi va d'una manera militant. Fa 20 anys fèiem pel·lícules que quan la gent anava al cinema els feien en català i anaven de nassos i feia una pel·lícula, feia un milió d'espectadors a Catalunya fàcilment. Hem sigut una mica d'esquena al públic. El públic vol somiar. Hi ha 4 o 5 coses que es funcionen. Algunes no funcionen, per què? Perquè no els hi han donat temps a fer de boca a orella. Yo me fui de Barcelona a Madrid porque de alguna forma se hacía presión sobre mí para que hiciese que los guardias civiles hablasen en catalán, por ejemplo. Y a mí me parece que eso no es normal. Jo el que veig sempre que no es fan des d'un plantejament cinematogràfic o d'indústria cinematogràfica, és a dir, que es fan amb un concepte només de la normalització lingüística. Llavors, clar, van resultar que els diners del cine català se'n van a les multinacionals per doblar en català. La Generalitat ha comès uns errors greus que en un moment determinat ha sigut identificar la protecció a la llengua. Nosaltres parlem un idioma, tenim una cultura i tenim una manera de ser. Ja està. Això no cal donar-li més voltes, no? Sé que darrere hi ha unes raons polítiques, però les raons polítiques a mi sempre em provoquen dubte, perquè sempre penso que moltes de les coses que es fan doncs, per aconseguir vots i per aconseguir llocs i per aconseguir mèdits. És que a vegades ens pensem que nosaltres tenim problemes que no tenen els altres, però si és el mateix, tenim petites coses específiques, no? I hi ha el tema de la llengua. Quan ja van començar obrir-se uns estudis a Madrid, llavors tot va ser per Madrid, i les pel·lícules importants es feien a Madrid, aquí a Catalunya no es feia res. Vaig sentir dir en més d'una ocasió, los catalanes ja tenen moltes indústries, la textil, etc etc, i el cine serà una indústria madrilenya. I ho van aconseguir. I és que hi ha una tendència a mirar-se les coses d'aquí amb una mica de prevenció, per no usar una altra paraula. Deien que salien demasiados taxis amarillos, que sempre queríamos imitar a los americanos. Pues que a més es deia, i els exhibicions en deien, tregui, aquesta escena del taxi groc, tregui-la, perquè no estarem a Madrid. En aquell moment, a la Barcelona dels anys 40 al 45, hi havia més cine i més bo i més qualitat a Barcelona que no pas a Madrid. Entre la gent de cinema de Catalunya no hi ha hagut mai unió. Hem estat sempre barallats, dividits, enfrontats. Quan vaig venir de Madrid a Barcelona em vaig trobar un sector molt atomitzat, molt fracturat.
moltes associacions de productors, una associació de festivals no es pot veure amb l'altra. Fem una professió d'aquest victimisme i plorem sempre la premsa i diem que no s'ajuden i que ens deixen morir i tal, crec que és un victimisme nefast i que provoca una antipatia. Les associacions no funcionen com tindrien de funcionar. Els culpables som nosaltres. A nivell de serveis, a nivell de professionals, a nivell d'infraestructures logístiques, crec que el nivell és altíssim. El cinema en general que es fa a Catalunya, a nivell de creativitat, si tu el compares demogràficament amb qualsevol altre país europeu, estem jugant a primera línia. L'indústria d'abans també era diferent a l'indústria d'ara. Avui dia es pot anar a gravar una pel·lícula. Abans era, no sé, una càmera pesava 150 quilos. Ara, qualsevol cosa que hagas, tiene siempre una enorme maquinaria alrededor y un problema de financiación. Entonces, claro, la frustración se multiplica, ¿no? Això és un contrasentit. Si volem creure que el cinema, com realment és una indústria i que es fa un producte que, com més funciona, més se n'ha de fer, no? Érem el que érem, però almenys hi havia producció i hi havia qualitat. Nosaltres aquí som... és el disseny, som més exquisits. Mira els resultats. Érem un dels circuits més grans de l'estat espanyol. Érem el número 1. També amb la distribuïdora número 1 entre els americans. És a dir, els productors moltes vegades són terribles enemics de les obres que produeixen, perquè després no refien d'elles, les han fet, ja les hem tingut, i ja hem tret el que teníem que treure, i allà les abandonen, no? Els diners que van a parar les pel·lícules que fem no són diners que surtin de la pera lleidatana, del plàtan de Canàries, de l'institut del costat de casa, són diners que venen del Ministeri de Cultura. Són uns diners que Cultura ha de repartir entre totes les arts o feines culturals. Dic que el Ministeri de Cultura l'única solució és que li fotin dinamita al bolin i tornin a fotre el circo Price que hi havia allà, que era molt millor, li servia molt més a la gent. Una altra cosa és com l'administració jutja, com reparteix els seus diners. Això és un problema de molt difícil solució. En aquest sentit, crec que això està bastant ben implementat, però que feta la llei, feta la trampa. ¿Tú crees de verdad que tienes capacidad y responsabilidad suficiente para determinar si yo puedo hacer una película o no? Ha sigut un disbarat. O sigui, pel·lícules com que ni un sol duro es revertia aquí, ja no parlem de la llengua, no? Parlem d'industrialment, no? Rebia la mateixa subvenció que una pel·lícula rodada en català. Per què no copien l'exemple de França, que té el 38% en aquests moments de quota de pantalla? Aquí tenen el 7%. Però cada pel·lícula americana, quan s'estrena, una part de l'entrada va pel cine francès, organitzat per ells. La majoria de pel·lícules, per no dir el 100% de pel·lícules que es fan a Europa, es fan gràcies als diners que surten de les administracions públiques, els diners que surten dels impostos del govern. Ha d'estar ajudat per l'Estat, perquè l'Estat no està al teu costat i no impedeix aquesta ocupació brutal, sistemàtica, constant de les poderoses majors americanes. S'ha d'intervenir perquè puguem continuar-nos explicant històries. No, s'ha fet molt malament. Des de l'administració s'ha fet molt malament. Quan jo vaig ser director general, vaig constatar que el que més els interessava en aquell moment a Convergència, que era qui manava, volem veure el Marlon Brando parlant en català. Jo sempre, si fos polític o fos jo conseller de Cultura, potser ho aplicaria d'una altra forma. Possiblement em matarien, perquè trauria molts interessos de molts que no fan res. I amb el tema del català, l'administració espanyola és francament bona per fer cinema en català. Un país sense presència audiovisual és un país que no existeix, i això és una responsabilitat de les televisions. El producto televisivo es como una piedra que hay en un estanque y desaparece sin dejar rastro, ¿no? Avui en dia el cinema europeu no es pot fer si no hi ha les televisions. Ja fa molts anys, vull dir que no hi ha cap cinema nacional que sense una implicació a fons de la televisió pública del seu país tirarà endavant. Una televisió pública no pot parlar d'audiències. Una televisió pública és un servei. Les pobres pel·lícules catalanes
que comencen a promocionar-se 15 dies abans, i dic molt, passa això, que és un autèntic desastre. Industrialment sí, però no era un cinema pròpiament dit català. Estava fet aquí a Catalunya, però dels problemes d'aquí no. Més que català, ja potser a l'època Iquino, a l'època Misora, que li donava un cert caràcter. I que sí que és veritat que les pel·lícules tenien una certa manera de fer diferent. Que es veu que està donant un gran resultat a les taquilles, com és l'Orfanato, no? Aquesta està rodada aquí a Catalunya, oi? Bé, què té de cine català, aquesta? Per mi és cinema català 100%. L'Orfanato és un altre fenomen. L'Orfanato és una pel·lícula que a mi em sembla molt respectable i que em sembla molt bé que es faci cinema fet a Catalunya. I per tant, sí, cinema català. Que aquesta història que tu expliques li pot interessar a un conciutadà teu català, però també a un de Madrid, i per què no amb un de francès, o amb un italià, o amb un búlgar. O sigui, és curiós que el cinema que fem aquí tingui més ressò fora d'aquí que inclús dintre del nostre país, no? Els francesos no es plantegen què és cinema francès, ja ho saben, qualsevol cosa que facin les productores, els directors. Això ja ens embarcaria en tot un problema sociològic i és el problema que tenim en tant que país, eh? Jo entenc que el cinema català és el cinema produït a Catalunya, i en aquest sentit no el cinema fet en català. A ningú se li ocorreria dir que el cava no és català, encara que vingui d'una implantació d'una vinya francesa que s'ha fet aquí per millorar la vinya d'aquí. No ve unos signos de identidad definidos, y el problema de la lengua del cine siempre es un poco subsidiaria, ¿no? El cine, al fin y al cabo, es la imagen es la que tiene la mayor fuerza, ¿no? S'ha de fer d'una manera que sigui internacional, eh? Per exemple, l'Oeste, vols una cosa, les pel·lícules de l'Oeste més 100% americanes, en canvi, des de les primeres han donat la volta al món. Oi? El Gattopardo o Mort a Venècia és cinema italià o què? Les pel·lícules que roda en anglès Lars von Trier són cinema danès o què? Als catalans ens falta això, ens falta aquesta ideologia de català. Una cosa és veure una pel·lícula i l'altra és anar al cine. L'espectador consumeix històries, del gènere que siguin, d'una altra manera que ho havien fet fins ara. Aquí, a tot el món, el públic no va a les sales. Sí, van a veure una pel·lícula, la que toca, i després les americanes. El cine català, el cine espanyol, el cine europeu són com merceries al costat d'un gran hipermercat, que és el cine americà. A Catalunya hi ha molta afició pel cinema. Hi ha quantitat de sales abandonades i es podria fer una red que no seria comercial. Comercialment potser no seria defensable, però sí podria constituir una red per aquest tipus de cine. Jo penso per què no hi van actualment, doncs, lògicament, els manteros, internet, totes aquestes coses, estic d'acord. Potser les històries que expliquem també potser tindríem que fer una autocrítica si tenen interès per la gent. Avui en dia ja hi ha unes acadèmies de cine, hi ha una joventut que apreta fort. La realitat és rodar amb continuïtat, gravar, editar, imaginar, buscar tota mena de formes d'expressió cinematogràfica, com vulguis dir-li, i surten molt ben formats. El que passa que la vaca no dona per tant. Pararse a sentir, pararse a emocionar, pararse a emocionar-se, amigo, esto es el cine. Avui en dia, amb les noves tecnologies, la gent podrà veure el cinema en qualsevol, estar dintre d'una sabata, que dic jo. Segurament s'universalitza tot, més que preguntar-se què fem o què ens identifica o què no ens identifica. El que ens identifica és que estem aquí al voltant d'una sèrie de gent i això és el que hauríem de prestar atenció. Senzillament això, jo seria optimista davant del cine català i davant del cine en general. On es fan meravelles, que és allà, que ara ho teniu, escolta, a huevo, que diuen els castellans, perquè te posen amb la pantalla, d'aquest aquí, d'aquí, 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 d'aquí.